Estic aprenent moltes coses sobre les abelles. I ho estàs buscant aquí al llibre? Sí? Super, tu quan busques informació on la busques? Jo? A internet? Clar, molt bé. Internet és una opció, però prepara't perquè avui descobrirem el llibre de coneixements, la meva font d'informació preferida. Som-hi! Per ser bons lectors necessitem saber de què estan fetes les històries. Descobrim-ho al taller literari. Els llibres de coneixement es caracteritzen per estar plens d'informació d'interès pels lectors. Els textos, les il·lustracions, els peus de foto, tot compta. Però per a què serveixen? Són llibres de divulgació, és a dir, que contenen informació sobre un tema, explicada de forma que, com a lectors, puguem aprendre i comprendre coses d'una matèria, despertant la nostra curiositat, el nostre interès i buscant la forma de fer-nos gaudir mentre aprenem coses noves. El format, les imatges, la maquetació, tot està pensat amb aquests objectius. Tu no et fas preguntes, per exemple, sobre el món on vius? Sí, esclar. Això vol dir que ets una persona curiosa. Aquests llibres, doncs, són perfectes per tu. Mira, pensa en un tema que t'interessi. Ara estic aprenent les parts del cos humà. Perfecte, doncs trobaràs una infinitat de llibres de coneixements que et presentaran el cos humà. Per fora, per dins, centrant-se en un aspecte concret com les crostes. N'hi ha tants de llibres de coneixements que en trobaràs gairebé de qualsevol tema que t'interessi. Del que m'he adonat és que normalment són llibres molt grans, oi? A priori, sí, són força grans, perquè el contingut d'aquesta manera pot respirar, es pot il·lustrar, exemplificar, i fins i tot alguns d'ells tenen solapes, pop-ups i pestanyes, com aquest d'aquí. Les imatges tenen un pes fonamental i no només aporten un valor estètic, sinó que ens donen informació útil per conèixer, en més profunditat, allò que se'ns explica. A vegades tenen tanta informació que m'atabalo i no sé per on començar. Doncs no has de patir, podem trobar sumaris o índexs que ens faciliten la localització de la informació que contenen, els temes que tracten i les pàgines on ho podem trobar. També et pots fixar en la informació dels títols i continuar llegint, més o menys, en funció de l'interès que et despertin. Que vols saber-ne una mica més? Pots buscar en els subtítols, en els paràgrafs introductoris o els peus de foto, per exemple. Fins i tot pots llegir únicament les imatges, els esquemes, les infografies, els gràfics i amb això segur que ja has après alguna cosa nova. Llavors, si no m'interessa llegir tot el llibre sencer i només em vull llegir una part, no passa res. Tot i que hi ha excepcions, en molts casos no passa res, perquè molts llibres de coneixements es poden llegir a fragments, de manera saltejada, amb l'ordre que vulguis, aturant-te a descobrir el que més t'interessa. I què passa si no entens algun concepte? Ho busco a internet o ho pregunto als adults. Aquests són recursos que sempre tindrem, però també hi ha llibres informatius que inclouen un glossari, amb els mots i conceptes més rellevants i el seu significat, com un diccionari. Fins i tot n'hi ha que incorporen una bibliografia, és a dir, un recull d'altres llibres, articles o recursos web que ens poden ser d'interès si volem continuar aprenent sobre aquell tema o si volem saber d'on han tret la informació per escriure'l. Vaja, doncs sí que són interessants els llibres de coneixement. Molt, i ens ajuden a entendre el món i el funcionament de les coses i sovint també ens conviden a reflexionar, a fer-nos preguntes i a tenir un posicionament crític davant d'algunes fonts d'informació o d'obres poc fiables que ens han de fer contrastar allò que diuen a través d'altres fonts. Com a lectors hem de poder veure no només si aquests llibres ens presenten la informació de forma clara, accessible o original, sinó també quin és el grau de domini del tema que tenen els autors que l'escriuen, l'actualitat dels continguts, la fiabilitat de les informacions que contenen. Què? T'animes a descobrir els secrets del món a través dels llibres de coneixements? T'estan esperant. Molta sort en la pròxima lectura.
Thank you.